Bon vespre a totes i a tots. Benvinguts, regidores, regidors, consellers i conselleres municipals, premiats, premiades. Sigueu totes molt benvingudes a l'acte del lliurament de premis Sants Montjuïc en la seva 26a edició. Després d'aquesta magnífica benvinguda que hem tingut a càrrec d'aquesta dansa, d'aquest ball que ens ha ofert la Fàbrica de Somnis, comencem un any més amb tot un goig celebrar-ho en aquesta sala de plens del districte de Sants Montjuïc, com sempre recordem, plena de singularitats i també d'història. Després de l'edició especial de l'any passat, en què vam commemorar, recordem, els 25ens premis, enguany seguim reconeixent personalitats, també entitats i iniciatives dels nostres barris. I és que els Sants Montjuïc han estat des de 1992 i segueixen sent uns guardons de reconeixement a la promoció d'accions rellevants o també d'interès de persones, entitats o col·lectius de Sants Montjuïc. Com sempre, volem destacar la participació veïnal i associativa dels nostres barris que proposeu als premiats, ja que creiem que és vital per posar d'aquesta manera en valor les iniciatives que es promouen al districte de Sants Montjuïc. I per obrir l'acte institucional, la senyora Montserrat Ballarín, presidenta del Consell del Districte de Sants Montjuïc, tot seguit ens adreçarà unes paraules, si us plau. Molt bona tarda, regidora, conselleres, consellers, guardonats i tots els familiars i amics dels guardonats i guardonades a aquests 26ers premis de Sants Montjuïc que avui ens acompanyeu. Com podeu imaginar-vos, és un veritable plaer el poder donar-vos a totes i a tots la benvinguda a aquests premis i tenir també l'oportunitat de felicitar a totes les persones i entitats que han estat mencionades i que segurament també mereixien aquests premis, però finalment doncs, no els han obtingut, però també segur que n'eren tan mereixedors com les persones i entitats que avui els han obtingut. Volia també aprofitar per donar les gràcies i per felicitar la tasca. Sembla que tenim algun problema. De totes les persones que heu participat en el jurat que ha estat encarregat de triar entre aquesta elecció tan complicada. Mireu, jo penso que, pel que conec ja el districte de Sants Montjuïc, a Sants Montjuïc hi ha moltes persones i moltes entitats que tenen una vàlua molt especial. Hi ha, a mi m'agrada dir, moltes heroïnes i molts herois que cada dia amb la seva feina, amb els seus projectes, fan que aquest districte sigui cada cop millor, que les persones que estan dins d'aquest districte millorin una mica més la seva qualitat de vida i aconsegueixen que el districte de Sants Montjuïc sigui un referent en moltes coses. Jo crec que aquestes persones i aquestes entitats que són referents i que per això se'ls dona aquest reconeixement, que són referents en cultura, que són referents en innovació, que són referents en projectes solidaris, doncs, en el fons, aquests premis no els hi farien falta perquè són persones i entitats que fan el que fan perquè pensen que és el que correspon fer, que és el que volen fer. Hi ha persones, entitats que donen la seva feina, la seva vida, el seu temps amb alegria i aquesta donació amb alegria és un premi ja per ells i no necessiten cap més reconeixement. Per això aquests premis, com a molts altres reconeixements, a qui veritablement els són útils són els que els reconeixem amb ells, els que els posem a la palestra com a models, com a exemples de tot allò que podem fer i que podem ser capaços d'imitar amb els seus comportaments. Per tant, encara que ells no necessiten els reconeixements, ells i elles no necessiten els reconeixements, nosaltres sí que necessitem reconèixer-los, reconèixer-vos, els que esteu aquí guardonats, perquè aquest exemple és important com a model per a tots nosaltres. Per tant, simplement donar les gràcies per la feina que heu fet, que us ha fet mereixedors d'aquests guardons, pel vostre exemple, pel vostre model,
per fer encara més viu i més gros l'orgull sansenc i sobretot també per donar-me l'oportunitat per participar d'aquesta presentació. No puc desvetllar els noms, és un gran secret, però també als guardonats i als guardonades i a les guardonades moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies per permetre'm participar d'aquests premis. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Tot seguit, doncs, iniciem l'entrega dels guardons dels 26ens Premis Sants Montjuïc, una edició en el que han concorregut moltes propostes en les tres categories. Recordem-les: reconeixement personal, reconeixement col·lectiu i enguany, excepcionalment, seran dues les iniciatives que rebran el Premi a la Innovació, on el districte de Sants Montjuïc vol reconèixer l'enginy, també la creativitat i l'emprenedoria de dues persones, col·lectius o associacions. Així doncs, ara sí, una vegada reunit el jurat d'aquest certamen, s'ha decidit atorgar els següents premis. Comencem amb el Premi a la Innovació. Per promoure activitats innovadores com el ROTAP i el MAPPING en el marc de la Festa Major d'Hostafrancs, conjuntament amb la FAB Casa del Mig, per ser una iniciativa amb voluntat de promoure la història, l'esport, les xarxes socials i la tecnologia. També per impulsar una activitat innovadora al barri d'Hostafrancs i també fer partícips la imaginació artística dels nens i nenes de l'escola Miquel Bleach i també de l'escola Joan Pelegrí del barri d'Hostafrancs. Aquestes activitats conjuntes i combinades amb la Festa Major a mi em donen la sensació de tecnologia, innovació, cultura, convivència i participació. Potser no ens havíem acostat tant a la gent del barri i és gràcies a una oportunitat d'aquesta que ens ha donat la FAEC de participar en la Festa Major que hem portat tot això que ja portàvem fent anys de les audiovisuals, del mapping, del 3D, de la stop motion, de portar-ho que és al barri. Rep el Premi Sants Montjuïc a la Innovació, ROTAP i MAPPING de la Festa Major d'Hostafrancs. Recull el Premi Josep Espín, president de la Federació d'Associacions, Entitats i Comissions d'Hostafrancs, i també Alicia Bernades, de la FAEC. Doncs després d'immortalitzar aquest moment, agrairíem als representants de la Festa Major d'Hostafrancs que ens adrecessin a unes paraules a tots nosaltres. Josep Espín, president de la FAEC, endavant. Regidores, conselleres, consellers, amigues i amics, molt bona tarda. La veritat és que per nosaltres ens fa especial il·lusió rebre aquest premi i en primer lloc voldria donar les gràcies als membres del jurat que ens han votat i que han cregut que el projecte mereixia aquest reconeixement. Com s'ha explicat en el vídeo, justament el ROTAP i el MAPPING és una activitat que hem fet conjuntament també amb les escoles. Era una manera també una mica innovadora també d'atraure'ls cap a la Festa Major i també d'utilitzar les noves tecnologies i les noves arts visuals com s'han pogut veure. No? Per nosaltres aquest any és important perquè celebrem el 30 anys d'aniversari de la Federació i ens agradaria compartir aquest mig premi que ens ha tocat, diguéssim, amb diferents entitats que formen part i que des del principi ens han ajudat i ens han donat suport. Amb el districte de Sants Montjuïc, a les tècniques, especialment a la Neus i a la Maria, per les facilitats que sempre ens posen per poder fer i sobretot quan expliquem projectes nous, doncs també ens faciliten molt totes les activitats.
a la Belén i a l'Oriol, que el tenim per aquí, a l'Oriol, del FAB de la Casa del Mig, que la veritat és que sense ells no podríem fer res. La veritat és que quan cada vegada que anem a la Casa del Mig i a l'Oriol m'ha d'aguantar allà la pallissa que li pego, doncs la veritat és que té un mèrit que jo crec que el premi l'hauria de rebre ell i no jo, perquè la veritat aguantar-me ha de tenir mèrit. A Telenoica, que va fer possible aquest magnífic MAPI, al CEM de l'Espai Industrial, a l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, a Sants Ter Ràdio i a la Botigues, la Tira de Coses, que tenim també per aquí el Lluís Llanes i a la Rosana, perquè sempre també ens estan donant suport. Voldria agrair a les entitats membres de la FAEC i les entitats que realitzen activitats per la Festa Major, perquè entre tots i totes mantenim la cultura i les tradicions, tot incorporant activitats com les que avui s'han reconegut. Però a la FAEC realitzem activitats culturals o de lleure, però també activitats solidàries al llarg de l'any. Sempre estarem al costat de les persones i les entitats que més ho necessiten. Per aquest motiu, la Junta de la FAEC ha decidit donar l'import econòmic que correspon del mig premi que ens ha tocat a una entitat que ha començat fa poc a fer activitats als nostres barris, i és la Fundació Diabetes Zero, que tenim per allà a la seva representant, que lluiten per la millora de la vida dels nens i de les nenes que pateixen aquesta malaltia. Per tant, el nostre reconeixement, i és el nostre petit gra de sorra que podem aportar. Moltes gràcies, i encara que sigui fora de temps, visca la Festa Major d'Hostafrancs. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Seguim l'acte de lliurament de premis Sants Montjuïc en la seva 26a edició, i ho fem tot seguit amb un altre premi a la innovació. En aquest cas, per la seva tasca al barri del Poble Sec, promovent la participació de totes les persones membres de les entitats i col·lectius del barri. Un premi que també s'otorga per haver potenciat el sentit i per potenciar el sentit de la pertinença al barri a través d'un mitjà de comunicació comunitari, augmentant la participació activa també de la comunitat, tot donant veu als grups més vulnerables i a tots els agents socioeconòmics del barri, i també per tenir una mirada transversal dels problemes socials i a més fer ús de la ràdio com a impulsora de processos d'empoderament personal i comunitari amb perspectiva intercultural i de gènere. És una ràdio totalment participativa i assembleària, que entre tots i totes decidim de què volem parlar i entre tots i totes construïm el que és aquesta ràdio. Llavors, està oberta a tothom que vulgui venir. Rep el premi Sants Montjuïc a la innovació, Radioactiu. Un fort aplaudiment. Molts veïns del Poble Sec que formen part d'aquest projecte del barri, doncs, que aprofiten també per recollir aquest premi aquest vespre, saludant a la regidora, també a la presidenta del Consell del Districte de Sants Montjuïc, i en aquesta entrega de premis que avui també se li otorga a la innovació. Radioactius, la ràdio que fem al Poble Sec, immortalitzant el moment amb una fotografia. Surtin tots, sobretot. I tot seguit, una vegada hem immortalitzat aquest moment, agrairíem a algun representant d'aquesta iniciativa tan innovadora del barri del Poble Sec que ens adrecés
unes paraules. Serà la Esther García, endavant. Bona tarda a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per aquest premi. Avui m'ha tocat parlar a mi en representació del col·lectiu de radioactius, ja que sóc la persona que normalment coordina el projecte com a tècnica del Pla de Desenvolupament Comunitari. Però avui m'agradaria parlar com una persona més del col·lectiu i no com a tècnica del Pla Comunitari, ja que aquest grup, que ja és quasi una família, té vida pròpia i noms propis. Llavors m'he portat la xuleta perquè vull nombrar totes les persones que estan participant en aquest projecte, que són moltes i no em vull oblidar de ningú. Llavors aquest premi va dirigit a totes les persones que estan aquí avui recollint el premi, però també a les que no estan. I són Sílvia, Diego, Violeta, Juan Carlos, Mario, Laia, Begoña, Víctor, Alejandro, Gladys, Jordi, Javi, Adrià, Àfrica, Lima, Nerea, Mireia, Jacqueline, Benyat, Chorche i alguns que han estado y ya no están por diferentes motivos: Mariano, Jordi, Carolina, Ángela, Agustí, Nico, Rebeca, Mari, Neus, y espero no dejarme a nadie. La veritat és que és un grup molt divers, molt heterogeni, molt intergeneracional. Estem participant tots plegats i plegades més de 8 nacionalitats diferents i, bueno, és molt enriquidor per tothom poder fer aquest tipus de ràdio participativa. Per continuar, volia donar les gràcies a totes les entitats que ens han donat suport. En primer lloc, a la coordinadora d'entitats que ens ha presentat aquest premi i que ens ha donat sempre suport com a entitat gestora del Pla Comunitari. En segon lloc, a l'Associació Cultural Jam Circus i a la petita productora La 67, perquè sin ells aquest projecte ara mateix no seria realitat. A l'associació La Casa de la Premsa, que s'ha constituït fa poquet al barri, però que ens ha obert les portes, ens ha donat suport, ha cregut en nosaltres com a mitjà de comunicació local i esperem en un futur poder estar tots treballant junts dins de la Casa de la Premsa en el Poble Sec. També a la Marina FM, que és una ràdio germana també d'aquí del districte, que també ens ha donat molt de suport, ens ha obert el seu estudi per fer una col·laboració i que, bueno, són un mirall per poder seguir endavant, no?, i lluitar també per tenir un petit estudi de ràdio al Poble Sec. I també volia agrair a totes les persones que han col·laborat fent els programes, que han passat pels nostres micros, i també a tota la gent que ens escolta, òbviament, que cada dia són més i esperem que continuïn creixent. Per últim, donar les gràcies al districte i al jurat que ens ha votat per tenir aquest meravellós reconeixement. Aquest reconeixement, la veritat és que ens fa molta il·lusió, ens motiva moltíssim per continuar endavant treballant i fent una comunicació participativa i transformadora que generi sentiment de pertinença al barri i que empoderi a tots els veïns i veïnes que participen en la ràdio comunitària que és Radioactius. Res més, moltíssimes gràcies a tothom, la veritat. Moltíssimes gràcies a vosaltres i enhorabona per aquest premi. Radioactius, un fort aplaudiment, sisplau. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do iniciatives innovadores i amb molt de sentit les que ens trobem aquí als nostres barris. Aquest és un clar exemple. De fet, ens trobem també de moltes més, fins i tot iniciatives solidàries. I és aquí on em vull aturar un moment abans de continuar, ja que a petició del jurat m'agradaria fer menció a l'alumnat de l'Institut Joan Coromines per haver impulsat una campanya de donació de sang i mèdula per curar la malaltia d'una professora. Per això, i en aquest sentit, m'agradaria també ara que féssim tots un aplaudiment per ella i per desitjar-li una ràpida recuperació. Continuem
Passem l'equador ja d'aquest acte de lliurament de premis i entrem ja en el premi al reconeixement personal per la seva tasca en impartir classes de ball i teatre a les nenes i nens de Sants i Hostafrancs i per haver posat en el mapa de la dansa internacional al nostre barri. També per fer-nos d'una manera modesta però amb gran ambició pel rendiment, l'art i promoure diferents tècniques i enfocament en els seus ballarins i també ballarines. La pasión por la danza, eso es lo que te lleva. Y luego el trabajo duro y el aguante y el, supongo que en mi caso, el aguantar, que son muchos años. També per la seva contribució al barri a través de la companyia on actuen, les activitats que es fan i el seu compromís amb les propostes culturals, rep el Premi Sants Montjuïc, en aquest cas el reconeixement personal, Lluís Lomís, coreògrafa i ballarina i directora de la companyia juvenil de ballet Clàssic de Catalunya. Bueno, no voy a hablar en inglés. Voy a hacerlo en catalán, será muy corto. Ah, estoy sorpresa, evidentemente. Ahora, qué agradecida de rebre aquest premi. Es muy gratificante sentirse estimada por los veïns del lloc on he escollit viure. I rebre, gràcies a la proposta de molta gent, aquest reconeixement. És meravellós compartir mi passió i poder ajudar a canviar la forma de veure la dansa, aconseguir que els alumnes i veïns vegin no només un art saludable i elegant, sinó també un futur, una professió digna com qualsevol altra. És important fer-ho saber que tot això no hagués estat possible sense el suport. Ens ha emocionat un fort aplaudiment, sí senyor. Ho puc fer bailant, però parlant és molt més difícil. Sense el suport de molta i molta gent i del fet de descobrir que existia un desconegut espai destinat a la dansa al Casinet, que al llarg d'aquests 30 més o menys anys s'ha convertit en un centre d'aprenentatge internacional per ballarins. Per no fer-ho llarg, però alhora no deixar-me a ningú, vull agrair molt especialment als mestres, als professors, ballarins, pares, directors, tècnics, conserges, coreògrafs, músics, amics, veïns i tots els alumnes. I això és l'últim que no puc dir. Et tinc que dir, i perquè m'ha fet molt il·lusió a l'entrar lo de Sister Act, perquè la meva filla, Lucy, estava en la producció espanyola, era la directora resident, i m'ha fet molta il·lusió entrar en això. I a ella tengo que agradecer
m'acostumo una mica. El recolzament incondicional de la meva filla Lucy, que no li ha importat compartir el temps de la seva infància i la seva mare amb tots ells, els que he nombrat abans. Moltes mercès i perdoni per l'emoció. Felicitats, Alice Lumis, i enhorabona. Moltes gràcies. Moments de molts sentiments els que provoca l'entrega d'aquests premis. Encara ens queda un guardó per entregar. Arriba el darrer d'aquest acte de lliurament de premis Sants Montjuïc en la seva 26a edició. És el premi al reconeixement col·lectiu per promoure el cant coral durant 40 anys al barri de la Bordeta, actualment amb 150 cantaires de totes les edats i perfils i prop d'una cinquantena d'activitats a l'any, per fomentar el diàleg musical, cultural, intergeneracional i social a través de la implicació dels cantaires, familiars, amics, veïns i sobretot la il·lusió, i per viure la música i la cultura de forma inclusiva i treballar per compartir-ho amb el nostre barri, districte, ciutat i país, amb l'organització d'espectacles de gran nivell. Jo crec que aquesta heterogeneïtat sumada és el que fa que la coral Samadí sigui molt, molt més que una coral, que això és una frase molt, molt típica. Jo crec que els lemes dels darrers anys resumeixen, no?, que vivim la música, que tenim un cor per tothom, fem des de música més moderna fins body percussion, percussió corporal, grups per a totes les edats, cor de mares i pares, infantil des dels 3, cor jove. Tenim un cor, i tenim un cor en tots els sentits, no?, d'oferir, d'oferir-nos i d'obrir-nos al barri i a qui ens demani. Rep el Premi Sants Montjuïc, el reconeixement col·lectiu, la Coral Sant Medí. Recull el premi Ramon Beltrán, director de la Coral Sant Medí. Sisplau, endavant. I tota la seva formació, que també entra. El cor infantil, juvenil i el cor d'adults. Doncs ens posicionaran. Ja tenim les fotografies. Primer fem les fotografies de família. I ara sí, un dels representants de la Coral Samadí, si us plau, agrairíem que ens desitgés algunes paraules, atorgués algunes paraules en aquest acte de lliurament. Veurem si està apagat. Gràcies. Bona nit. Bona nit, regidora, consellers i conselleres, amics i amigues. En primer lloc, en nom de tota la Coral Sant Medí, vull agrair l'atorgament d'aquest premi Sants Montjuïc al reconeixement col·lectiu i a totes les entitats que recolzeu la nostra activitat. És un honor per tots nosaltres que ens creieu mereixedors d'aquest premi. Ens fa molta il·lusió aquest premi perquè és un reconeixement des del nostre barri, és des de la nostra gent, és un reconeixement que prové en realitat del lloc on volem tenir repercussió i on oferim la nostra oferta cultural. És on fem vida la gran majoria de nosaltres o de molt a prop. És on participem de la vida associativa i col·laborem amb d'altres entitats i esdeveniments del barri. És un reconeixement col·lectiu, per tant, és un premi per tots els cantaires, des dels més petits fins als més grans, passant per directors, comissions, col·laboradors, i el ser un reconeixement col·lectiu és també un reconeixement a totes les famílies i a totes aquelles persones que concert darrere concert o sempre que poden venen a veure les nostres actuacions. I així anem teixint una xarxa que ens té atrapats a tots.
Quan explicava això del premi a la meva família, la meva mare reivindicava la seva part, la seva petita part del premi, dient que també era una mica d'ells, perquè no fallen mai. I realment és així. I realment és així. La coral per si mateixa ja té sentit, però agafa una dimensió més gran per tota la gent que ens envolta. Aquest premi també és un reconeixement a la tasca de fer barri a través de la música i el cant coral des de 1956. Per tant, és també un reconeixement a totes aquelles persones que han passat per la coral. A mossèn Mamadeu Oller, que en aquell any estava per allà, que va tenir aquesta idea, a tots els directors, des de l'Agustí Coll i Grau, passant per mossèn Vigordà, fins al Ramon Beltran. Des del primer president, en Vidal Vidal, que ens estarà mirant emocionat des d'allà dalt, fins al que em precedeix a mi, en Jaume Teixidor, que va ser clau en la incorporació del cor infantil i el cor jove actuals. Aquest premi és també per a tots els cantaires que hi han cantat i a tots els que ens han deixat definitivament. Però aquest reconeixement és també i sobretot un impuls pel futur. Ens dona força per continuar, per encetar nous projectes i nous reptes, sobretot perquè tots vosaltres ho valoreu i ho recolzeu. I per agrair-vos un petit regal, permeteu-me que llegeixi un poema senzill que ens parla de futur i d'esperança, especialment en aquest temps, en aquests temps tan tempestuosos que ens ha tocat de viure, on ens volen arrabassar tot, fins i tot altre cop la llengua. Poema per mi guaridor de Miquel Martí Pol. Vinc de molt lluny i valls lluny encara, que m'empenyen designis de goig i llum. Vinc i el vent de tants anys m'ha colrat la cara, però duc la flama als ulls. No hi ha cap recança que m'aparti del meu llarg camí. Tot el que vull és davant meu i el temps m'acull al seu llit. Vinc a dur-te amb la veu un cant d'esperança, si amb mi el vols compartir. Tot el que m'espera és el misteri d'un gran mar llunyà i un horitzó sempre distant que amb tu serà molt més clar. Vinc de molt lluny i vaig lluny encara, ple de somnis i llum, ple dels nostres somnis i de les nostres llums. Gràcies. Moltes gràcies. Tot seguit el director de la coral, Ramon Beltran. Gràcies. Dolors Gobert és la presidenta. Jo no diré res més que gràcies, cantaires, per deixar-vos enredar. Que gràcies per deixar-vos enredar i portar aquesta història, aquesta aventura molt lluny, molt lluny, molt lluny. I per això, perquè cantant, fent cultura, està clar que podem ser més feliços i fer un món millor, seguríssim. I des de la Coral Sant Medir creiem en tot això. Res més. Cantarem per posar exemple una miqueta el que és la Coral Sant Medir. Això mateix. Tot seguit, quina millor manera, no?, de conèixer una mica millor la Coral Sant Medir que gaudint d'interpretacions musicals a càrrec el seu cor, que avui també el trobem aquí a la seu del districte de Sants Montjuïc, en aquest acte tan especial. Us deixem que gaudiu d'aquests temes. Endavant. Oh.
60è aniversari vam fer aquest petit cànon, molt senzillet, i que resumia una miqueta alguna de les coses que m'hagués agradat dir, però és que la Dolors ho ha fet tant, tant i tan bé, que mira que jo m'enrotllo, però avui era impossible dir res més, afegir res més a la Dolors. Segon símbol nostre i que volem compartir amb vosaltres, cantar, fer-vos cantar, cantar junts. Sempre quan fem les coses junts van més lluny i tenen molta més força. Cantarem Abril 74, alguns la sabem, alguns no, l'hem improvisat aquesta setmana, però el que esperem és que qui vulgui canti amb nosaltres i us afegiu, si us plau. Abril. Tots els pals intentem obrir la ment.
podem fer des de música antiga, música clàssica, si cal gospel, tenim la nostra professora de percussió corporal, integrem la percussió corporal dins de la disciplina del cant coral. Obrim les ments i intentem cantar-ho tot, el llenguatge més universal que la música i que ens faci entendre, independentment de l'estil, si és maco i si connecta i si comunica, que és una mica el nostre objectiu general, que és comunicar amb vosaltres, val. Avui, gran sorpresa pels adults, farem un gospel, el Combler a 5, i el farem en anglès. El Nadal el cantàvem en català felicitant-nos al Nadal. I avui tindrà un final una miqueta especial. Com l'era així? Fort aplaudiment per la coral Sant Medí i per aquests temes musicals que ens han pogut interpretar avui aquí per tots nosaltres en aquest moment tan especial. I per cloure l'acte institucional ens adreçarà tot seguit unes paraules la regidora del districte de Sants de Montjuïc, Laura Pérez. Moltes gràcies. Gràcies, Sergi. Molt bon vespre a tothom. Com ara farem la foto de família i ja estem tancant l'acte, doncs ens quedem aquí i ara convidarem a fer aquesta foto als premiats i premiades d'aquesta 26a edició, que es diu Ràpid. Volia començar agraint primer a la Fàbrica de Somnis, perquè crec que aquesta benvinguda ja ens animava un moment de festa i un moment especial, que són aquests premis. I ha estat molt divertit i cada any anem superant la participació i superant les ganes, no?, de venir a aquesta festa, aquests premis. També agrair als decorats de la Marina Viva, que s'han esforçat molt. També l'any passat teníem un decorat espectacular i aquest any ja no podia ser menys, així que anem en procés de superació. I agrair, com sempre, també les ganes, l'entusiasme de la producció de Sants 3 Ràdio. Sense tots ells, sense tots vosaltres, doncs aquests premis i aquesta festa no seria tan especial com és. Aquest, com ja es deia abans, és un acte de reconeixement i és important, a més, que el reconeixement sigui entre els mateixos veïns i veïnes. Quan un li fa un agraïment o un reconeixement a la seva pròpia família, val molt més que quan ho fa un de fora, perquè és sentit, perquè et coneixen i perquè n'hi ha molta més realitat
en aquest reconeixement. Reconeixem veïns, veïnes, entitats, col·lectius, associacions que treballeu pel territori i des del territori i, per tant, també projecteu no només a dins dels nostres barris, sinó al nostre barri, a tota la ciutat i molt més enllà. Les entregues de premis i aquest any es veu en particular, sempre tenen aquest moment difícil i complicat que és escollir i per tant dir que el reconeixement no és només a les premiades sinó a totes les persones que han tingut nomenament i reconeixement per part de la seva comunitat, la gent que el coneix i que comparteix activitat, però també aquesta deliberació i valoració s'ha d'agrair i per tant també moltes gràcies al jurat. Deia que aquest any ha estat potser més ingrat i més difícil perquè, com vèiem, hem hagut d'atorgar inclús dins de la mateixa categoria un empat. Ara deia l'Espín, tengo medio premio, però val com a premi sencer, podrem estar a la foto de totes maneres. I això vol dir que també en innovació ens estem superant en tots els àmbits, però aquest any específicament en projectes molt, molt interessants. Per tant, reconèixer, felicitar l'esforç de totes les persones que treballen als nostres barris, a la nostra ciutat, fent que aquesta vida i aquesta ciutat siguin senzillament millors. No deixa de meravellar totes les hores dedicades i moltes vegades amb el sacrifici d'altres coses, no? de la vida personal i com ho feu sempre amb il·lusió, amb esforç per promoure la vida comunitària, associativa, promovent la cultura a través de la música, com vèiem ara, de les lletres, dels arts, dels esports, dels mitjans de comunicació, de la recuperació de les festes i tradicions i també des de la cooperació i la solidaritat. Per tot això, moltíssimes gràcies, molts èxits i moltes felicitats. No ens morem d'aquí perquè com vam fer l'any passat ja el pica-pica el farem aquí, oi Sergi? I ara ens expliques com tanquem aquest acte. Ho tenim tot preparat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Ja ho tenim tot preparat amb un refrigeri que us oferirem a tots i a totes, però abans de cloure l'acte ens agradaria també reunir-nos tots els premiats i premiades en aquest lliurament de premis, immortalitzar novament aquest moment, però tota la família sencera aquí davant de tots i totes, doncs per tenir aquest record d'aquesta tarda tan especial. Així, sisplau, tots els que heu rebut un premi a la innovació, en aquest cas el reconeixement personal i també al col·lectiu, sisplau, podeu tornar també aquí a l'escenari per fer aquesta fotografia de família amb totes les entitats, totes les persones que han estat premiades, també representants, sisplau, que ens acompanyen. Gràcies a tots i a totes, a tots per venir. I agraïm també a tots vostès per assistir en aquesta tarda, en aquesta 26a edició dels Premis Sants Montjuïc. Moltes gràcies i ens retrobem l'any vinent. Que vagi molt bé. Bona nit.
Em comuniquen, sisplau, que el pica-pica s'està servint actualment just a la porta d'accés a la sala de plens i també just on es troben els premiats. Per tant, teniu dos punts per poder gaudir d'aquest magnífic pica-pica, just aquí on hem entregat els premis, i també a l'accés de la sala de plens trobareu també taules amb un tingeri que us ofereix tots i a totes. Moltes gràcies.